Hola, hola. Avui parlarem amb la Núria Esponellà del seu llibre Ànima de Tramuntana. Aquí tenim el llibre, que es veu al revés, però el títol l'anirem ensenyant. Hola, hola a tothom. Esperem una mica, a veure si es connecta la Núria. Mentrestant puc parlar una mica de la seva biografia. La Núria Esponellà és escriptora i professora, autora de poemaris i novel·les, com Gran Cafè, el mateix Bell Amor, que va ser Premi de Novel·la Ciutat de Badalona 2000, La Travessia, quart Premi Columna, el llibre de narracions Petits grans plaers per ser feliç, després Sunita, història d'una nena apadrinada i una dona d'aigua. Després, Rere els murs, també va obtenir el Premi Néstor Luján de novel·la històrica el 2009 i va tenir un gran èxit entre els lectors aquesta novel·la. El 2016 va publicar La filla de la neu i Amb ànima de tramuntana, que és de la que parlarem avui, ha obtingut el Premi Prudenci Bertrana del 2020. L'autor l'han traduït a diversos idiomes, aquí el teniu, i ara en parlarem amb l'autora, que no sé si ja s'ha connectat, no he vist, perquè, a veure, vaig mirant si està connectada o no encara. Veig que no, encara. Esperem a que es connecti i després li demanaré i parlarem una estoneta d'aquesta novel·la, que és una novel·la de dones, una novel·la a dos temps, a dos espais, no? L'actualitat i el passat, una novel·la que és històrica però també ens parla del present i està molt bé. És una novel·la que ens parla de sentiments, de la fortalesa de les dones. I a veure, vaig mirant, a veure si s'ha connectat ja la Núria, que hem parlat fa una estoneta per WhatsApp. A veure, i així parlem una estona amb ella. No sé si... encara no està connectada. Repeteixo que aquesta novel·la ha guanyat el Premi Prudenci Bertrana i ens parla de la Mínia, que és una arqueòloga freelance, que passa per una situació difícil amb la seva parella, amb una pèrdua que ha tingut important i del passat on parlarem dels ibers, i on trobarem uns altres personatges també molt interessants que també... Hola, Núria. Si ja podem parlar amb ella. Hem repassat una mica la biografia. Hola. I ara... Hola, com estàs? Bona. Moltes gràcies per parlar una estoneta amb nosaltres. Molt bé, a tu. Gràcies a vosaltres. He repassat una mica la teva biografia mentre ens connectàvem i aquí he ensenyat també. He repassat la teva biografia i hem parlat he explicat aquí una mica que hi ha uns quants premis ja al teu cistell, no? I quan tornes a guanyar un altre premi tots són diferents, no? Pot ser? O com et sents? Bé, cada premi és un reconeixement diferent, no? Ara aquest simbolitza, per mi era important perquè jo havia presentat una primera vegada, aquesta era la segona, i havia quedat finalista i sempre és una espina clavada una miqueta, no? En el bon sentit. No, més que espina clavada és un repte i ara tenia una novel·la que tenia prou cos com per presentar-la a un premi d'aquest tipus, d'aquesta categoria, i
Aleshores vaig pensar que era un moment per assajar aquesta segona vegada i ha anat bé, ha anat bé. He trencat amb la freqüència proverbial de la tercera bala vençuda ha estat a la segona. I tots, en realitat, per mi el millor premi, i no ho dic perquè sí o per quedar bé, sinó és la veritat i és el que sento, és el que agradi als lectors, no? El boca-orella, el que els lectors... Al final, és més la connexió que tens amb el lector. Hi ha lectors amb qui connectes i d'altres amb qui no, i és així. I per això, doncs bé, és tan divers, hi ha tants autors, hi ha tants lectores i lectors com que hi ha una gran varietat. Vull dir, jo crec que tot això és una riquesa i està bé. I jo al final sempre el que valoro molt és aquesta capacitat de connectar i aquesta necessitat... La resposta que et van donar. Sí, aquesta necessitat de resposta hi és, i qui digui que no, jo crec que ja no publica, no? Però és també... Per mi l'escriptura és un camí de creixement personal, molt important, molt, perquè t'obliga a enfrontar-te a les pors, als dubtes, les dificultats, a part d'aprendre l'ofici, també costa molt. Sí. I sobretot també anar més a la... Jo sempre he estat molt, en aquest sentit, he intentat ser molt fidel al que jo sento i a fer el que jo sento que he de fer, no? I a respectar els meus ritmes, això ho he pres més tard, Ho he pres més tard. Sempre fas millor, si fas una cosa que t'agrada, que és el que vols fer, sempre ho fas millor, perquè ho fas més a gust, no? Que si t'imposessis a fer una cosa que no t'agrada, no? Jo he fet parlar sobre un tema que no t'agrada. En el passat he fet obres per encàrrec. Ara, per exemple, d'una sèrie televisiva la vaig novel·lar, no? Amb un temps rècord i que va ser una bogeria que ara no ho faria, no? Però bé, va ser una experiència també bona, aprens molt, amb aquest tipus d'experiències, però el que passa és que ja arriba un moment que tampoc en tens ganes a vegades. A vegades ho has de fer, però ho has de fer o ho vols fer, perquè jo he tingut la sort de poder anar triant, escollint, perquè he combinat també amb classes i he pogut anar tirant endavant amb tot el bagatge. Sí, que és complicat, perquè em sembla que era... No, en Joan Brossa, que li van preguntar una vegada, diu, tu amb poesia et pots guanyar la vida? Diu, sí que me la guanyo, el que passa és que no me la paguen. Clar, vull dir, ja ens agradaria, no?, a vegades poder fer més... Però vaja, potser també perderíem alguns aspectes de... No sé si se'n veu borrós ara. Se'n veu borrós. Sí, una mica. Sí, el que no sabia si era culpa d'internet. És igual, si em veieu borrós em sentiu i... Se sent perfecte, sí. Ja anirem fent coses d'aquestes perquè això de l'internet sempre ens passa, però bé. Sí, jo també estic en una àrea, en una zona que no és que tinguem una cobertura meravellosa, i això també influeix. I ara a aquesta hora que hi ha molta gent connectada. Sí. No sé, jo començaria pel títol, no? Ànima de tramuntana, d'on sorgeix? Bé, que ens expliquis una mica. Sí, aquest títol d'entrada potser pel lector d'entrada pot sobtar, no? Però és un títol que està molt pensat. Jo en tenia títols anteriors que no m'acabaven d'agradar i al final va sorgir aquesta ànima de tramuntana, aquesta metàfora sobre l'ànima de la protagonista, la Mínia, perquè la tramuntana és un dels vents que més capaç de netejar els cels caòtics, no? També fa molt de mal a vegades, no? És a dir, en si mateix, doncs, quan hi ha bufaruts de tramuntana, que diguem aquí a l'Empordà, i ja no diguem el mestral que pateixen a la zona també de les Terres de Tarragona, saben molt bé de què parlo, no? Doncs aquest tipus de vent que és capaç de capgirar-ho tot, però al mateix temps és el que deixa els cels més nets, més nítids, més impecables. Aleshores, l'ànima de la Mínia seria una mica com aquest vent que des del caos és capaç de fer catarsi, de netejar, de fer neteja i de tirar endavant. Jo crec que és una característica que tenim
les dones en general, no m'agrada mai generalitzar, no? Perquè cada una de nosaltres també és diferent, però sí que estem molt avesades a transformar emocions, a gestionar en tot el camp emocional per moltes raons, per raons culturals, també vivencials, heredades, també de patrons heredats que avui dia s'estan trencant tots sortosament. Sortosament dic perquè hem de ser lliures, no? D'escollir el que volem ser. Però sí que tenim aquesta capacitat de resiliència, de transformació, que és del que parla la novel·la. De fet, que és un homenatge a aquesta. Sí, crec que la novel·la ens parla molt de les dones i parla molt de sentiments i de la fortalesa, no? També. Has triat els ibers perquè ja t'agradaven molt, perquè és una novel·la històrica i va alternant, present i passat, no? I en la part de passat tenim els ibers. És un tema que t'agradava molt o t'ha agradat després de treballar-lo més o com ha estat això? A veure, és que aquesta novel·la forma part d'una espècie de quadrilogia. Espècie, No és una quadrilogia real perquè, a l'ús, diríem, perquè són personatges completament diferents i històries diferents, les que he explicat des darrere els murs. Però jo volia parlar de 4 elements principals de la Terra. El vent, l'aire, l'aigua, la terra, ara tocava la terra, i l'aigua. O sigui, d'aquests 4 elements en les darreres novel·les que he escrit han anat sortint. Una de les idees importants era aquesta. I en aquesta novel·la tocava, entre cometes aquest tocava, parlar de la Terra. Aleshores, parlar de la Terra, a nivell simbòlic, la Terra simbolitza els ancestres i tot l'equipatge i el bagatge que portem amb nosaltres, que ens condiciona molt. Si no en som conscients, ens condiciona moltíssim. Aleshores, volia parlar d'aquest element que hi ha en nosaltres i de com al mateix temps tenim aquesta connexió amb la Terra, que és la que ens permet fer aquests canvis interns, no? I per això parlo dels ancestres. O sigui, la idea de parlar de la Terra em va portar a parlar dels meus ancestres, la primera civilització que es coneix i que realment ja tenia una escriptura, que es pot considerar civilització, és la íbera, en aquest cas la tribu dels indiquetes, que és d'on prové tota la meva família coneguda, tot i que també tinc lligams de família francesa, però... I aleshores és per això que ho vaig escollir. I la idea de parlar d'una dona que gestiona el seu propi procés de dolor, que no és fàcil, perquè d'una banda està atrapada, tot i que és una persona valenta, és forta, a nivell professional és molt competent i se sent en capacitat per lluitar i per defensar el que ella creu i els seus projectes, i en canvi a nivell personal, en l'aspecte emotiu, queda segrestada de les seves emocions. I això ens passa molt sovint. Homes i dones, Sí. Els homes a vegades no s'assabenten tant de què els està passant. Nosaltres ho sabem molt bé, penso. I realment aquesta és la història. I els ibers, com dius tu, van venir per aquesta raó. I què m'he trobat? Doncs m'he trobat amb una civilització molt potent, que jo desconeixia bastant, francament. Jo crec que hi ha molts... Aquesta era la meva següent pregunta, perquè en la part del passat és força costumista. Ens parles de vestuaris, de remeis, molt dels remeis que utilitzaven, perquè la protagonista parla també molt d'això, dels casaments i com el que menjaven, com lluitaven també, i tot, no? Vull dir, això ha tingut un procés d'investigació complicat, perquè hi ha molt... Hi havia un problema amb el tema dels ibers. O sigui, si jo agafava... Jo vaig procurar tota la novel·la que predominés la ficció. És a dir, que la història, crec que mai s'ha de menjar, les dades històriques mai s'han de menjar a la ficció. I penso que hi ha un equilibri, que no és fàcil, però vaig buscar això. El que passa que si no detallava el món dels ibers, com se'l podria imaginar un lector que no coneix res dels ibers? Aquest era el tema. O sigui, clar,
em vaig trobar amb aquest dilema. És a dir, si hagués parlat d'edat medieval, com parlo enrere els murs, no calia explicar gaire res, no? Però parlant dels ibers, justament, i a més que me n'adono al anar investigant jo mateixa la meva ignorància sobre aquesta civilització, i de la ignorància en general tenim la majoria de persones sobre aquests ancestres, perquè ens els imaginàvem molt més salvatges, molt més, bé, més tribals, ja ho eren tribals, però vull dir que tenien molts aspectes ja sobretot de construcció social, d'estructura, també a molts nivells, no? A part d'aquesta llengua escrita, que són bastant desconeguts. No? I llavors, si jo no explicava una mica tot això com a narradora, el lector crec que no hauria tampoc copsat. S'hauria traslladat a l'ambient, sí. I per això em va costar tant, perquè jo vaig haver d'investigar molt. O sigui, res del que explico diria més fortuït. El tema de les plantes l'he investigat moltíssim, també a través del Dioscòrides grec i de les arrels que tenia el Dioscòrides, però també en civilitzacions antigues, veure quines eren les plantes que habitualment utilitzaven a la Mediterrània i veure quines concomitàncies, quines igualtats hi podien haver, quines similituds hi podien haver entre la cultura grega i la nostra ancestral. I per això també investigo sobre el tema de les plantes al beuratge sagrats, aquells que els posaven en contacte amb els déus, en contacte amb les ànimes dels difunts. I tot això no és fruit de la meva imaginació. He llegit fins i tot el tema dels misteris elèusics, que segurament tenia moltes similituds amb el que es feia aquí, i per tant buscant aquestes plantes que tenen a veure amb la naturalesa en la qual ells estaven molt connectats i ells eren grans productors de cereals, doncs veure quin tipus de plantes utilitzaven i com vivien i com s'entenien entre ells i com era aquesta cultura. En la part del present també tenim, primer, a la part del passat ens trasllades perfectament. Ja s'ha notat aquesta investigació perquè ens trasllades molt bé. I en la part del present també tens les referències arqueològiques, que també hauràs tingut que investigar, això, no? També, perquè, clar, és una cosa... Sí, aquesta obra jo dic que m'ha fet treballar molt, però ha estat un plaer perquè he conegut moltíssima gent, jo faig moltes entrevistes, també he parlat amb molts arqueòlegs i arqueòlogues, dones, arqueòlogues freelance, que n'hi ha també, que m'han donat el seu punt de vista. He anat en els camps de treball, he vist com treballaven, m'han explicat moltes anècdotes, moltes coses que m'han ajudat, perquè jo no soc arqueòloga i no tinc coneixement en aquest sentit, i si m'he de posar la pell d'una protagonista que és de l'ofici, doncs havia de conèixer una mica d'aquesta obra. Després també m'ha permès fer jo el que en dic com un camí de Sant Jaume, però amb íber, perquè he fet moltes rutes íberes, moltíssimes. Sempre trobes algú que està tocat de la teva mateixa dèria i és molt divertit. I després el treball d'investigació, que, a veure, hi ha tanta i tanta cosa, he trobat tant, que després he hagut de fer-me uns resums, uns esquemes, que jo dic als meus llençols, etc, que en tinc algun aquí, si després els voleu veure. Perquè no tingui 2.000 paraules la novel·la, no? Sí, no, a veure, és que hi ha un treball de base molt important en aquest cas, també en el present, perquè, evidentment, tot el món de l'arqueologia jo no el conec suficientment i, per tant, he fet tot un treball d'investigació també sobre com avui dia s'obtenen els resultats arqueològics. Abans era tot a base de pic i pala i ara, doncs, el que fan és prospeccions, prospeccions en què s'utilitza també la tecnologia i que pots veure, doncs, projecten en una pantalla els diferents nivells i els estrats que hi ha i veus perfectament les ruïnes, els jaciments a sota del lloc que no es veu, és a dir, de la terra, no? T'ho dibuixen i tu pots veure. És a dir, tots aquests aspectes els he hagut d'investigar i ha estat, com dic, molt enriquidor. Sempre aprenc moltíssim. També després me n'oblido, perquè tampoc tinc tanta memòria. Però aprenc molt i conec persones molt interessants.
Aquí ens diu, la Josefa ens diu que a ella li agrada molt estudiar i mirar la seva història, el riu Set, i ara ens diu que a Arbeca hi ha també un poblet ibèric molt important, riu Faro i tal. Jo la conec, hola, i sé que li encanta la història i sempre està també amb llibres d'aquests perquè li agrada molt investigar. Així, parlant de la teva investigació i tot el procés, ha sigut llarg, això? Quants anys? Sí, ara que Arbeca n'és un, però vull dir que n'hi ha molts, que es van descobrint contínuament i realment és importantíssim. I hem d'entendre una civilització molt escampada arreu del territori. Quan me va costar? Doncs 4 anys. Entre documentació, escriure els guions, fer les biografies de tots els personatges. Aquí ho he posat aquí perquè dic sí, si no un moment n'he de parlar, veus? Per exemple, la biografia de cada personatge del present i del passat. I, per exemple, tinc l'Equinar, amb l'any que va néixer, el 420 abans de Crist, el caràcter, l'aspecte, les relacions amb el seu entorn, amb el marit que no s'hauria de dir marit, espòs, no? Perquè a l'època, evidentment, la terminologia de casament no existia. Això és una cosa llatina, diríem, relativament moderna, medieval, que no deixava de ser un contracte, un casament, no? I a l'època, doncs, també hi havia probablement una part contractual i una part també... És curiós també que dius aquí, aquesta part d'escollir marit o espòs, que segons quin grau tenia, quin nivell, podien escollir elles, les dones, o no. Sí, se sap que els ibers eren monògams, se sap això. I que per els dibuixos que ens han arribat, les il·lustracions i les pintures de ceràmica i algunes descripcions que va fer Estrabó i altres autors grecollatins que van explicar una miqueta, perquè clar, d'ells no tenim res directe, vull dir, a més tampoc s'ha pogut traduir de moment la llengua ibera, però sabem que escollien les classes nobles, probablement escollien les dones també tenien capacitat, les nobles, d'escollir marit. Espòs. Pensem en aquest estatuari del sud. Aquí al nord no tenim pràcticament res, però al sud tenim figures com la dama d'Elx o la de Baeza, que són dones importants, o sigui que tenien poder seguríssim, aquestes dones nobles de l'elit. Aquest treball també que... Sí, aquest treball que dius de fer tot aquest esquema de cada personatge, la seva vida, no? Els fa més creïbles encara, no? Després, a l'hora de llegir, es nota aquesta feina, no? Perquè fent tota aquesta feina, clar, els fas reals, no? És una manera de fer-los reals. A mesura que faig això, ara agafo per exemple el de la sacerdotessa, que es deia en principi Biurbetin. El que passa és un nom, elles solien posar els prefixes in en els noms femenins. Això és el que han deduït els experts en llengua, en lingüística íbera, com Joan Ferrés, que investiga molt sobre aquest tema. I al final li vaig canviar el nom perquè me sonava molt dur. I ja hi havia un sacerdot que es diu Corbis, dic, tantes Bs i tantes... I vaig triar Saratin, que també és més suau, no? Diríem, tot i que ella no és una dona valenta, vull dir. I llavors, clar, la sacerdotessa, per exemple, veus tota la biografia de la sacerdotessa, em va obligar a buscar també tot això enganxat. Bueno, això és molt 1.0, diríem, és molt decimonònic, això. Però és que a mi m'és molt útil, perquè tinc molta memòria visual. I tinc molts arxius a l'ordinador, però t'asseguro que quan he de buscar les carpetes... Jo crec que també és millor així, en paper, A mi em costa més, no sé... No, segur que al meu fill li deu costar molt menys. Això n'estic convençuda, no? Els joves... Però jo quan he de buscar, doncs, no sé, m'acosta molt menys així. I com que, bueno, és allò que jo he tingut alumnes i a vegades els dic, bé, que quan us heu fet la xuleta, que millor que no us la vegi jo, si és que en porteu alguna, ja us ho heu après, ja no heu de treure la xuleta per copiar, doncs això em passa igual a mi. Quan ja tinc fets tots aquests esquemes, que els penjo a més amb un penjador físic, que tinc al despatx molt gran, aleshores
jo ja ho tinc tot en el meu cap i si he de fer una consulta és molt ràpid. Perquè, per exemple, per als resums històrics, a veure si aquí en trobo algun així ràpid, que també el faig a mà en aquest cas, i en el cas del comerç, per exemple, aquí tinc els fenicis, els púnics, els grecs, hi ha diferents explicacions dels anys també, de la meitat del segle IV que estava passant, abans de Crist estem parlant, del segle III, l'arribada dels romans, la batalla d'Empúries. Bé, tot això. Clar, estic parlant molt de la part del passat, però després podem parlar del present, que jo crec que té molta importància en aquesta novel·la. Perquè jo no volia escriure una novel·la històrica clàssica. Només històrica. No. Jo volia escriure una novel·la que comparés dos períodes molt diferents, amb dues dones molt allunyades en el temps que estaven fent un mateix procés de superació, entre cometes, del dol, que no es pot arribar a superar el dol de la mort d'un fill, per exemple, però sí que es pot fer catarsi de molts aspectes. I aleshores, com ho vivien això les dones del passat i com ho vivim ara? I això era el que m'interessava. I, per tant, no podia ser una novel·la històrica. Com aprenen l'actualitat del passat, també. Que li aporta, no? La investigació que fa. El que jo vaig descobrir investigant i escrivint la història, que és el que descobreix també la Mínia, és que les dones del passat, en alguns aspectes, tenien moltes més eines que nosaltres, perquè tenien tots els rituals de pas, tots els rituals d'acompanyament que nosaltres hem perdut. Nosaltres hem perdut absolutament tots els rituals. Hi ha un autor que m'agrada molt que parla de la psicomàgia, Jodorowsky, que és molt interessant, és un argentí. Saps que els argentins s'enrotllen molt i sobretot amb el tema, amb perdó dels argentins que em puguin estar insistint, ho dic amb tot el carinyo, però vull dir, sobretot el tema psicològic, no? Jodorowsky parla de la necessitat dels rituals, de la psicomàgia, ell diu. Dic que quan perdem alguna cosa hem de digerir-ho i els rituals ajuden moltíssim. Cadascú a la seva manera o com sigui, no? Però fins i tot si vols deixar de fumar. Jo tinc una neboda que se'n va anar al mar i va dir l'últim dia, bueno, ara cremo la cigarreta aquí. No sé, això que pot semblar una cosa... Sí, i els conceptes ridícula i no ho és. Els conceptes de la mort també són diferents. En un temps i en un altre tenim uns conceptes diferents també i potser... Jo crec que tenim... I sobretot ara, que el llibre està escrit abans de la pandèmia, però realment també és un llibre molt... No vull parlar d'aquest monotema, però simplement ho esmento perquè crec que és un llibre molt actual en aquest sentit. Si no hi estàs d'acord, tu m'ho pots contradir, Ramona? No, clar. Però és molt actual en el sentit que es parla d'aquesta capacitat en els moments difícils de la vida, com és la pèrdua d'un ésser estimat, que tenim, si volem, evidentment, perquè l'ésser humà és lliure d'escollir això, per sort, de reconnectar amb aquesta essència interior, que és la que ens dona la força. I, per tant, avui dia jo crec que el que ha passat és que ens hem basat tant en la tecnologia, que la tecnologia és meravellosa, però és una eina, només és una eina. I, per tant, hem perdut, en bona part, la connexió amb aquest element natural del qual nosaltres formem part absolutament, que és la terra. L'hem menyspreat, a més. I hem menyspreat tots els rituals de pas d'acompanyament a la mort. I hem considerat la mort com un tema tabú. La mort l'hem aparcada allà en un raconet, ja no diguem ara amb tot el que està passant, i jo crec que això és un error. Per això aquesta novel·la també està pensada per reivindicar una miqueta, és dir, jo vaig negar-me a no voler parlar dels íbers, com em van recomanar els arqueòlegs que em van ensenyar, Cella Calafell, Joan Santacana, un gran expert en íbers, que em va dir no et posis en aquest jardí, Núria, perquè... Però, a veure, com pot ser que en ficció no hi hagi res sobre... Hi ha molt poc, vaja, i menys sobre íbers del nord. I igualment amb la mort, dic, com pot ser que tinguem la mort com un tema tabú sabent que és la certesa més gran que tenim des del moment que naixem? Sí. Això ho tenim clar tots. Que no vulguem parlar-ne, que ens faci tant... O sigui, que això no té res a veure amb viure la vida amb intensitat.
al contrari, però si tu tens una idea de l'amor integrada, jo penso, perquè jo ho he hagut de fer, això. He hagut de fer aquest procés en els darrers anys de la meva vida. He hagut d'acompanyar gent i he hagut de viure malalties familiars. Superar, sí. I això m'ha ajudat molt, o sigui, el fet de poder dir, va, m'ho miro de cara i penso que potser vida i mort són part del cicle de l'existència. I bé, després ja aquí entra el tema de les creences, cadascú creu el que vol, però encara que no creguis res. Valorar la vida, el gran sentit que té la vida en si mateixa i poder acompanyar la gent a la mort, això, jo vaig acompanyar una àvia meva i va ser meravellós, i ja havia perdut una mica els trucs. Però va tenir una lucidesa als darrers moments. És el que dius que ara... M'hauria perdut això, si no ho hagués vist així. Aquests temps, una part important que ens falta és aquest acompanyament, potser, no? Que dius que no entrem al monotema, però és un tema que clar, potser no li donàvem aquesta importància, no la donàvem, i ara potser la donem més perquè ens falta, no? Ens falta que de vegades no s'ha pogut acompanyar algú estimat perquè ens han separat i no ens han deixat estar en contacte amb els últims moments de la seva vida. I això també és terrible. Jo crec que això és molt curatiu i és molt essencial. O sigui, oblidar això és greu. Sí. Per tant, bé, ara coincidit amb la situació aquesta, però vull dir, jo ja ho pensava de fa molt de temps i crec que hauríem de fer passos cap aquí, no? Ja s'estan fent, Hi ha moltes infermeres també que estan molt conscienciades sobre aquest tema i gent que fa molt bona feina. I a nivell familiar, vull dir, podem fer molt de servei en aquest sentit, però és que ens pensem que nosaltres estem fent alguna cosa pels altres i són els altres que ho fan per nosaltres. Perquè jo recordo aquest mestratge d'aquesta àvia que jo pensava, això, que jo la veia des dels ulls de la compassió, no? De pensar, pobra, ha perdut el seny una mica, força, tenia una demència ja senil una mica important, i en canvi se'm va mostrar com una mestra, o sigui, al final. I vaig dir, ostres, quant queda a aprendre d'ella? Quantes coses queda a aprendre, no? I no ens podem perdre això. Jo penso que tothom faci el que li doni la gana, com dic, però que precisament és una gran riquesa que tenim i que no la volem veure a vegades, no? I aquesta novel·la és un homenatge a tot això, és un homenatge també a aquesta capacitat nostra femenina de ser capaces de veure, de percebre el que és més important a la vida, no? Que deia Saint-Exupéry que el que és més important no es veu als ulls, no es veu a través dels ulls. El que deies que aquesta novel·la és de la terra, també ens parles molt de la natura, no? Quan descrius tots els paisatges ens parles d'Ullestret, de l'Empordà, però també de molts altres llocs i altres paisatges. T'hi has passejat per aquí perquè fas unes descripcions que també et traslladen a aquests paisatges, no? Jo sóc una apassionada de la terra i de caminar, m'encanta. Aleshores, de fet, ha estat el meu... Jo fa uns anys vaig tenir un episodi d'estrès brutal i vaig estar en depressió, força profunda. Vull dir que, Déu-n'hi-do, comprenc molt bé, gràcies a això també comprenc molt bé la gent que pateix i sé que jo em vaig curar, evidentment, amb tot el que em va caldre en aquell moment, també d'ajuda assistencial i mèdica, però la mínima, la mínima. No vaig enganxar-me. Vaig poder, diríem, compaginar-ho gràcies a la natura. O sigui, va ser un bany de natura. Cada dia me n'anava a caminar 4-5 hores, estirada sota els arbres, descalça. Feia tot el que us pugueu imaginar per arrelar-me, no? Perquè me n'havia anat. O sigui, clar, per carregar-te d'energia una altra vegada. Quan estàs massa estressat, te desconnectes. I a partir d'aquell moment, que sempre m'ha agradat molt la natura, no? Però a partir d'aquell moment ja gairebé és com una necessitat, si puc, diària. I si no puc diària, doncs com a mínim uns minuts els hi dedico. I si més no, en cas que no pugui, m'ho imagino.
que també tenim la imaginació per poder traslladar-nos, sí, no, és molt efectiu això, per poder traslladar-nos en aquests llocs i sentir el mateix que hem sentit. Això sembla que era Wordsworth, el poeta, que deia tota l'obra d'art és emoció recordada en solitud. Doncs sí, i tota obra, i tot moment de pau i de tranquil·litat és també emoció que podem recordar. No ens cal tenir la platja davant, que bueno, tant de bo, no? Però vull dir, la podem recordar i les mateixes emocions funcionen en nosaltres, se'ns desperten a nosaltres. Això la neurociència ho explica molt bé, no? Em sembla que també no sé qui ho va dir, algun científic que va dir els alumnes aprenen malgrat els currículums escolars i el que ens queda gravat són les coses que ens han marcat emocionalment. Els aprenentatges sempre tenen un punt emocional important. Sempre queda més, és raó. El que ens queda més és el que ens ha afectat més emocionalment. Bé, aquí tenia unes preguntes, però com les hem anat contestant, m'has anat contestant coses sobre els personatges que t'havia de preguntar després, però ja m'has explicat molt bé com els construeixes i tot això. Clar, aquí veiem dos dones molt diferents que per descomptat han de tindre caràcters molt diferents perquè viuen en unes èpoques molt allunyades, però es crea una connexió, no?, entre elles. Com volies... Sí, ho dius molt bé, Ramona, i t'ho agraeixo. Bé, cada lector llegeix el que vol, però és així. La idea era que la Mínia imaginés la història de l'altra dona, perquè, clar, aquí em vaig trobar, com dic, amb un tema de complicació històrica, no podia datar segons quins esdeveniments, i aleshores vaig optar per aquest narrador, que és aquesta arqueòloga, que també fa hipòtesis, expressa dubtes sobre el que podia haver passat, una mica, però que a l'hora de parlar d'aquesta seva antecedent, d'aquesta seva figura ancestral, hi connecta completament, perquè està fent un procés semblant, no? I aleshores hi és aquesta connexió. I ella la sent i la va desenvolupant de tal manera que l'escriptura sobre la vida d'aquesta altra dona li serveix de teràpia. I és un altre aspecte que té, perquè la catarsi, què és la catarsi? De la qual ja parla Aristòtil. Doncs és la identificació amb els personatges que estem veient allà en el teatre, no? Parla Aristòtil de quan... És la identificació que fa l'espectador dels mateixos sentiments i aleshores al final es pot produir aquesta catarsi. I és el que fa la Mínia, a través de la imaginació de la vida d'aquesta dona que està passant un procés semblant a la d'ella. Aquesta identificació li permet fer teràpia d'alguna manera. Poseu-li el nom que vulgueu, però això, la paraula teràpia no em desagrada, si el volia desagrada, doncs és un nom més poètic que... I troba una manera d'encarar el que necessitava. Exacte. Bé, de fet, l'escriptura cura, L'escriptura pot ser que sigui escriptura en si mateixa, o sigui, no té per què tenir cap sentit, només allò que diguem la poesia no té per què ser útil, tampoc, però sí que té un poder curatiu importantíssim, perquè és art. Tot el que és art, doncs, permet que t'expressis creativament. I al final jo penso també fins i tot que la vida pot ser una obra d'art. O sigui, aspirar que la nostra vida pugui arribar a ser una obra d'art me sembla una idea molt interessant. Una idea, molt. Això que has dit que cada lector llegeix el que vol, no? A mi em passa, no sé, si et passa tu quan vas a clubs de lectura que ja l'han llegit o parles amb gent que ja l'ha llegit, no? Que et descobreixen coses que de vegades tu no ho havies encarat així o no ho havies vist d'aquesta manera i han vist coses que tu no havies vist, no? O que ho havies vist diferent. Això també és molt enriquidor, no? Que aquest contacte quan te troben coses que no has trobat tu. És molt divertit perquè cada lector fa la seva versió,
i està molt bé perquè des del moment que tu dones una obra escrita t'has d'oblidar ja del que passarà. O sigui que dones la llibertat al lector de fer el que li doni la gana, no? De fer el que ell o ella vulgui. I així que és molt curiós com de vegades, i en els clubs de lectura això es veu molt, et fan uns comentaris de coses que tu ni havies pensat, ni havies previst, o sigui, ni se t'havien acudit. A vegades te diuen coses que dius, doncs mira, això, ell ho ha interpretat, aquell lector, aquella lectora ho ha interpretat d'aquella manera i tu no havies pensat, no? Això passa, això passa. I també a vegades passa, a mi una vegada em va passar amb una obra, em sembla que era un moment a la vida, no, el mateix vell amor. El mateix vell en ve baixa, perquè és com que la vida com que anem repetint, buscant aquell amor, i sempre és el mateix vell amor renovat o canviat. És una frase, és un vers de Whitman, el vaig extreure del poeta. Doncs, amb aquesta obra, en què parlo d'un home que ha tingut un amant i fa balanç de vida al final de la seva vida, i fa balanç una miqueta en les dues dones que ha estimat. I va haver una lectora que em va dir, ostres, quan vaig llegir aquesta obra vaig decidir que em separava del meu marit. Ostres, em fotis. Jo no he fet res, Però, no, que va ser un alliberament, val, d'acord. O sigui, que clar, que en aquell moment aquella lectora devia estar en un procés, evidentment, i tal, i potser llegir, doncs va acabar de veure molt clara la situació. Pot semblar una bestiesa, no? Perquè jo en aquell moment vaig quedar molt parada, però va dir, no, és que jo ho considero molt positiu, ho considero que m'ha fet acabar de moure, diríem. La va ajudar. És el que ha fet igual, sortosament, no? Per ella mateixa. Però sí que és veritat que hi ha vegades que hi ha un llibre, a mi m'ha passat a nivell emocional, també, no? Un llibre, i a vegades, per exemple, recordo Anna Karenina, al final d'Anna Karenina, aquell home que té aquella criatura en braços, aquell moment, el vaig trobar genial, ja la primera vegada que el vaig llegir, les vegades que l'he rellegit encara més. I connecten amb coses internes teves que no saps ben bé què, que et fan emocionar realment i que et fan bellugar. I cada moment veuries una cosa diferent. Sí, i és curiós que hi ha lectures que també, i això passa amb els lectors que diuen, ai, mira, no me l'he pogut ni acabar de llegir. També t'hi trobes amb algun lector, i està en el seu dret. I potser l'agafarà, jo dic, d'aquí un temps, si li ve de gust. Sí. Perquè a mi també m'ha passat, no sé si tu, Ramona, sí. Que hi ha una obra... A mi m'ha passat a vegades, i és el que dic, que no critico moltes vegades una obra perquè potser no és el teu moment de lectura i a un altre li ha agradat molt, i després és el que dius, l'agafes en un altre moment i te'l llegeixes bé i ja està bé, no? Vull dir, clar, això és molt personal de cada moment i de cada lector i... Sí, no és només el lector, sinó el moment en què el lector llegeix. El moment és important. Tot influeix. Sí, és així. Però això és magnífic perquè aquí ens dona una varietat, una diversitat de gammes, de matisos, que a mi és el que m'agrada, no? Tu escrius segons allò que tu sents i allò que tu saps i l'ofici que has après i el lector interpreta el que vol. Tu també has fet un gran treball al final, que has fet molt bé la feina, no? Que has completat la novel·la. Al principi ja hi ha una mica els personatges, encara que no tots, perquè n'hi ha molts, no? Però després al final ens completes la novel·la amb unes notes explicatives i després amb dades geogràfiques també. Has fet molta feina també, vull dir, a part de la novel·la, per ajudar, potser, al lector a acabar de completar tota aquesta història. A veure, jo aquí vaig estar dubtant què havia de fer, no? Però, d'una banda, com que tenia aquesta part històrica, el que jo no volia fer, ni que hagués escrit una novel·la històrica clàssica, com pot ser Rere els murs, que és més històrica clàssica, no hauria posat cites a peu de pàgina perquè això no m'agrada gens, o sigui, perquè treu
treu el lector de la ficció. És a dir, almenys me passa a mi, no? Estic mirant les cites i surto de la història de ficció, que és el que a mi m'interessa que el lector entri, no? Per tant, això ho vaig descartar d'entrada. Però d'altra banda, tot i no ser una novel·la històrica, perquè hi ha aquesta part intimista tan important del present, vaig pensar que per al lector que hi estigués interessat en la història, que volgués saber si aquells llocs estaven basats en fets reals, en llocs que descric, estaria bé posar un índex de localitzacions geogràfiques, i és el que al final vaig decidir fer. El lector que vulgui passar absolutament de l'índex i ni mirar-se'l, ho pot fer tranquil·lament. No passa res, i no es perdrà absolutament res. I el lector que li interessi la part històrica té aquell índex per saber que tal capítol, on parlo d'uns camps de Sitges, on està situat, de cereals, doncs està a tal lloc. I això vaig pensar que era interessant fer-ho. És un plus, sí. Sí, perquè jo ja ho tenia, això no em va costar un gran esforç fer-ho, perquè, clar, jo ja tenia una quantitat de documentació i de material que no me la podia acabar. Ja no t'explico amb el posar els noms ibers, que em vaig encaparrar, que havia de posar noms ibers i no hi havia manera, perquè, clar, d'ibers poca cosa segura, tenim la visió dels grecollatins que tots es desmenteixen entre ells, un diu un nom, l'altre en diu un altre, vull dir, ben pocs noms coincideixen i, per tant, em vaig barallar fins l'últim dia amb aquest tema, no? I quan puc, doncs això en les notes aquestes també ho explico. Per al lector que estigui interessat, i el que no, doncs es pot quedar amb una ficció. Parlem moltes vegades dels principis, que són tan importants, les primeres frases i els principis. Jo no ho llegiré ara perquè potser hi ha gent que encara no ha llegit el llibre i llavors així no fem el què, però a mi l'últim paràgraf de la novel·la, no de l'explicació aquesta, l'últim paràgraf de la novel·la, jo l'he trobat preciós, també molt bonic, i bé, era això, que només els principis són interessants, que també els finals, com arrodoneixes amb unes frases és curiós perquè que em van semblar precioses. Aquestes frases finals i la frase inicial de la novel·la em van venir com un vers donat, que dic jo. Aixecant-me un matí, em va venir i vaig anar a escriure-ho de seguida. Sí, curiós. Que surt d'una manera absolutament natural, espontània, o aparentment espontània, perquè evidentment que la ment va fent, i després jo crec molt, potser amb això poden dir que sóc una mica neoplatònica, però jo crec molt que tot està escrit. És una mica com ens connectem amb tot allò que hi ha i traduïm en paraules moltes coses, no? Perquè capdavall no inventem res. I en aquest sentit, jo sóc molt humil en aquest sentit, que no penso, ja dic, van ser donats, i és més, jo aquesta novel·la m'ha reconciliat amb la meva família original. Perquè és com que finalment he entès que, és com agafo la vida al preu que us ha costat a tots, els avis, els meus els hi ha costat un preu molt car, a vegades. Els nostres ancestres han pagat un preu molt car per la vida, a vegades. Han passat guerres, han passat postguerres, han passat privacions, han passat dols, etc. I tu reps allò i dius, ostres, que feixuc, no? A veure, per què no m'ho lleugeria una mica? Però al final és com un reconeixement a dir, ostres, és que tota aquesta feina que heu fet l'agraeixo també. L'anem recollint, sí. No ha estat fàcil per vosaltres. Per tant, prenc la vida al preu que us ha costat. La prenc. I això et dona una gran força. I ha estat una novel·la, en aquest sentit, per mi molt significativa. La torno a ensenyar i ja amb això ja anem acabant i si de cas et pregunto ja de final si ja estàs en un altre projecte, si ja tens alguna cosa en marxa ja o ara un temps de relax després de 4 anys d'aquí de feina. Com va això? És curiós perquè sempre pregunten el mateix al final i no tinc res. No, perquè jo ara en aquest moment, no hi ha hagut èpoques de la meva vida que sí que tenia 3 o 4 projectes, èpoques sobretot
en què ja havia gestat abans moltes coses i les tenia al pap o les tenia... Però ara no, no. Tinc una idea en ment, que seria una temàtica molt en relació a la Terra i aquesta connexió amb la Terra. Però no. Un poemari, que mira, que el tinc aquí al costat, no perquè l'hi hagi posat expressament per res, el tinc aquí perquè estic en el meu despatx, estic davant de l'ordinador i estic treballant. De moment es titula Lluna creixent, quadern de transformacions, però no sé quin serà el títol final, no? I estic una mica en poesia ara, remenant poemes que en tinc molts d'inèdits i no acabo mai de completar-lo i dic a veure si m'hi poso ja i el completo i tot plegat, no? De vegades està bé això també de trencar. Sí. Trencar una novel·la així llarga amb coses... Tinc una escriptora coneguda que també, quan acaba una novel·la, escriu relats per trencar una mica això abans de tornar a començar amb una altra novel·la, no? I està bé això també. Mira, 3 versos que em van venir l'altre dia que completen un poema que es titula Habito el meu cos. Habito amb H-A, o sigui, visca en el meu cos. Sí. Sé que el meu cos és una casa i que quan sigui l'hora obriré la finestra i volaré. Molt bonic també i és el que dius, és la cosa que tenim més segura i no l'hem d'evitar perquè està aquí, no? Jo crec que ens hem de desaferrar una mica del tot el que és material, no? Perquè al final vius més bé, vas més lleuger d'equipatge, no? I no ens calen tantes coses. Sí. Ens costa i potser ara cada vegada ho veiem més, les essencials això. s'han de tenir, les essencials, i que hi ha gent que no les té. Jo això també soc molt conscient i fem el que podem per ajudar, no? Però vull dir que una cosa no treu l'altra. Però també moltes vegades podem alleugerir equipatge. Sí. Hem de saber triar les coses més importants, no? Sí. Doncs molt bé, moltes gràcies, com he dit abans, moltes gràcies per estar una estona aquí i per parlar d'aquesta novel·la tan completa que ens has ofert, que és molt xula i que recomanem i que la llegeixi tothom. I bé, i ja tornarem a parlar algun altre dia sobre potser aquest poemari o sobre una altra novel·la o el que sigui. Mira, m'ha vingut a veure el net. M'ha vingut a veure el net que fins ara s'hi està quiet per baix. Digues hola. Hola. S'ha portat molt bé, S'ha portat molt bé. Molt bé, Ramona. Doncs moltíssimes gràcies. Molt bé. Que vagin molt bé aquestes xerrades per InstaLive i també doncs la meva salutació a tots els autors que vagin passant per aquí i a tu. A veure si aviat podem fer xerrades d'aquestes de manera presencial, però bueno, de moment... A veure si puc venir cap a Arbeca, a veure si puc tornar a Arbeca. Vinga. Molt bé. Vinga, doncs. Adéu. Adéu-siau.